Bones, soc Elena Viciano, estudiant del grau de Ciències Ambientals de la Universitat de València i així us presente el meu TFG, enmarcat en el projecte Natura. El projecte Natura Universitari té dos objectius bàsics. El primer és difondre el coneixement científic en les diferents etapes educatives i el segon és emprar la metodologia APS o aprenentatge-servei. El meu projecte es diu Espais Protegits i Projecte Natura i en ell han col·laborat el Col·legi Ave Maria de Carcaixent amb els alumnes de quart d'ESO i cinquè de primària i els meus professors de TFG, aquí els seus noms. En el context actual de crisi climàtica, és més important que mai la conservació i l'educació ambiental. Per això, el meu projecte, primer de tot, intenta donar a conèixer les àrees protegides entre els més joves, fins i tot les que tenim més prop de casa. La seva importància social i ecosistèmica. I, finalment, generar consciència ambiental entre els més petits. El projecte es divideix en les següents quatre fases per entendre-ho millor. La primera fase són les sessions teòriques en secundària. Al llarg de dues classes magistrals, ens hem preguntat per a què serveixen els espais naturals protegits, de què ens protegeixen, també quines funcions compleixen i per què són tan importants. Hem parlat sobre els diferents tipus d'espais naturals protegits, parc nacional, microreserves, corredors de cetacis, etc. I hem introduït conceptes nous com endemisme o geodiversitat. En la segona sessió teòrica, per entendre millor com funciona un sol espai natural protegit, hem conegut el de les Illes Columbrets. Este és un arxipèlag volcànic en les nostres costes i amb un alt valor ecològic per la seva geodiversitat i biodiversitat, tant marina com terrestre. També hem après un poc sobre la seva història amb pirates i farers i quines activitats estan permeses o no allí, ja que, entre altres coses, és reserva natural. La segona fase del projecte és el disseny i la preparació del joc. Aquí hem cridat aquest joc EcoQuiz, Juega Conciencia, i en ell l'alumnat, amb ajuda del seu professor Pasqual i de la meua, hem eixit fora de l'aula. Hem decidit que una de les millors maneres d'aprendre és jugant. Per això hem dissenyat un joc de taula en el qual guanya qui aconsegueixi protegir més territori en les Illes Columbrets. Hi ha preguntes sobre diferents categories, biologia, geologia i, pròpiament, sobre les illes. I també hi ha categories especials. L'alumnat del centre també ha creat monedes, les Columbret Coins, personatges especials per a jugar i un volcà final per anunciar el guanyador. Així també coneixen com erupciona un volcà i entenen l'origen de les Illes Columbrets. La tercera fase és divulgadors científics per un dia. Els jugadors seran els alumnes de cinquè de primària i han de rebre unes classes teòriques prèvies per a saber què respondre durant el joc. D'això s'ha ocupat l'alumnat de quart d'ESO, actuant com a professors amb ajuda de presentacions PowerPoint que ells mateixos han fet. La quarta fase és a jugar, amb tot llest per a continuar aprenent. L'alumnat de quart d'ESO ajudarà l'alumnat de cinquè a jugar. Al mateix temps, hem pogut avaluar els coneixements adquirits per tot l'alumnat. Finalment, agrair a totes les persones que han contribuït en aquest TFG i el projecte Natura. Gràcies a tots per la vostra ajuda i fins ací el final de la presentació.